Bueno, escolta, bona tarda, bon vespre. Ja m'he fotut dues copetes de dia mentre us esperava. Escolta, bueno, res, doncs que ja hem deixat enrere les últimes setmanetes de febrer i estem allò ben entrada la temporada de peixos, que tots la celebrem, eh? I escolta, els peixos què els hi passa, no? Que tenen una mica un comportament curiós aquesta setmana que entra, no? Si teniu amics peixos, segurament sabreu que són persones que no acaben de ser del tot puntual, una mica desorganitzades, eh? Allò que es perden una mica en los laureles i en los proyectos, eh? Bueno, en fi, doncs escolta, aquesta setmana, com que tenim allò Mercuri ja directe, doncs podran esmenar una mica aquesta mena de somiatruitisme que els caracteritza, eh? Doncs bueno, com us deia això, que tenim Mercuri arrencant directe, que ara ja va de debò, eh? Aquest Mercuri que es feia rogar una mica. I a més tenim venint de la lluna plena verge, que ha obert un molt bon moment catàrtic per posar fil a l'agulla a tots aquests projectes que tenen allò pendents aquests peixos, eh? Escolta, si esteu una mica una relació amb qualsevol persona peixos, estic segur que durant aquest mes de març us acabarà sorprenent. Bueno, en fi, doncs he fet una mica la introducció, però basant-me molt amb els peixos, perquè us he de dir, filla, com que sóc sagitari, sempre els interrompo, pobres peixos, que sempre s'acaben quedant plorant en raconetes, el típic que de cop en una festa comença a veure massa, de cop li ve un trauma infantil que no saps pas d'on li ha sortit, i els peixos, i l'has de consolar, però bueno, escolta, també són molt bons cuidadors. Doncs bueno, res, comencem amb el Minut Còsmic, i avui ho començarem amb Sagitari, mira, perquè mai ho dic, escolta, la lluna plena a Versa és un nostre molt bon moment, sagitaris, eh? A nosaltres ens agrada anar amb el guava pujat, ens agrada parlar, ens agrada fer les mil i una, doncs és un molt bon moment per a aquestes habilitats socials, que tant ens caracteritzen. Aprofitem-ho, sagitaris, per negociar condicions laborals perquè ens pugin el sou, s'ha acabat aquests sagitaris pobres. I, bueno, l'altra part de la balança, que hi tindríem, no, els balança, no, hi tindríem els escorpí, que, bueno, que els escorpí que tenen, doncs, Venus entrant a Piscis i la lluna plena verge, que també és un molt bon moment social pels escorpins. I, mira, què vols que et digui? Que els escorpins estiguin en un bon moment social ens va tots molt bé, escolta, perquè saps què passa? Que no podem permetre'ns escorpins fins a puta voltant pel carrer. A més, si els escorpins estan enamorats, els hi acabarà d'anar una mica bé. Per tant, brindem tots per ells. I, escolta, tinc molt poc perquè verem Capricorn, mira, que us he de dir que els Capricorns veuran d'uns momentillos de tensió. Sí, eh? Ai, aquest Capricorn que tots coneixem que ha pillat el coronavirus recentment i que no li anava del tot bé agafar el coronavirus. Bueno, mai us va bé agafar el coronavirus, Capricorns, perquè sempre esteu intentant ser l'alcaldessa de Barcelona, filla. Doncs, bueno, escolta, doncs, centreu-vos una mica, eh? Tingues clar quin és l'enfocament que vols prendre a la vida i no et deixis portar per les baixes passions, Capricorn, filla meva, home, que tot el dia aquesta cosa jeràrquica, posa't en posició horitzontal i deixa la verticalitat, filla, que acabaràs amb una hèrnia que no te la desitjo pas. Bueno, escolta, bona setmana, bona entrada de març, i que vagi molt bé. Una abraçada.